Autodidacta de tot, pràcticament. Perquè si ja et dic que als 13 anys ja va anar a Barcelona, vol dir que als 13 anys va deixar d'anar a l'escola. I a Súria anaven a un castell que ara està tot restaurat i fan com un espectacle de son i lumière. I anaven allà al castell i aprenien el que s'aprenia. Ara el meu pare era un sorienc, però molt la que podia s'escapava i sempre, vull dir una cosa, enyorava la vida de poble. Era un home de molt de poble. Era molt sensible a tot el que passava al seu voltant, vull dir que no passava per la vida sense enterar-se, se n'enterava de tot i ho captava tot. Les seves cosinetes agafaven la barca per travessar el riu, les filmava i si ballaven el Charleston i jo què sé, tot ho agafava, vull dir, estava molt latent i suposo que també aquesta curiositat també és el que porta a intentar captar i a més al mateix temps transformar el que ell veia amb la càmera i transformar-ho en unes imatges que expliquessin més coses que el que es veu davant dels ulls a la gent i que potser a vegades ni se n'adonen.